L'Ajuntament presenta uns nous pressupostos 2023 per un Premià de Mar més amable, més sostenible, més social i més segur. Un pressupost que garanteix més de 200 activitats durant tot l'any i on es posa en marxa diferents equipaments culturals nous. Un pressupost rècord per seguir avançant, per gaudir del Premià de Mar que tots i totes volem.